forma es Jesús y me gusta molt. Perquè jo volia tan gran perquè és l'únic que hi ha més gran. No fan anar més gran. M'agrada molt, sobretot pels carmels. Les xutxes. Les palmes són molt boniques i a mi també m'agrada perquè estic amb tota la meva família i també per als regals. Jesús Crist va néixer a Betlem. Murió. Bueno, nos ayuda, ¿verdad, Yaiza? A ir por buen camino, ¿sí? Les vacances, que no hi ha deures, Pasqua en general. Fan la processó i surten les figures. El dia de la mona. Jesús era un cristià que abans que els romans, crec que van ser, el van matar. Jo sé que va fer miracles i no sé, i pues que era bona persona.